El Lleida Esportiu ja és segon a la classificació després de guanyar ahir per un còmode 3-0 al Llevant B. Com ja ve sent habitual en el que portem de temporada, els blaus superiors al seu rival van haver d'esperar la segona meitat per encarrilar el partit. Amb la d'ahir, els de Celigrat acumulen 3 victòries en 3 partits oficials al Camp d'Esports. El Lleida Esportiu rebia un Llevant que tan sols havia sumat un punt en les 3 jornades disputades. Els blaus afrontaven el tercer partit en 8 dies, després de la derrota al camp de Llagostera i la victòria en el partit de Copa del Rei de dimecres passat. Celigrat havia advertit en la prèvia que el cansament acumulat podia passar factura, però el cert és que aquest no es va notar. En els primers 6 minuts de partit, tots dos equips van disposar de clares ocasions per marcar. Mata, al minut 3, estavellava la pilota al pal. La rèplica la donava Igón, però el davanter visitant fallava un gol cantat a porteria buida. Milla era el segon a provar-ho, amb un xut que aturava Leandro. El ritme trepidant dels primers minuts va anant decreixent, però no les oportunitats. Al minut 21 era Milla qui buscava el gol. En la sortida del córner, Biel estava a punt d'inaugurar el marcador. El Llevant portava perill sobretot amb les internades de Jason. En una d'aquestes, Galán rematava fregant el pal. A la represa, el Lleida tan sols va necessitar 5 minuts per avançar-se el marcador. Tot s'originava en un córner a favor del Llevant, recuperació local i entre Didac i Imaz comencen el contraatac. La pilota arriba a Milla, que espera el moment precís per servir el gol a Mata. A partir d'aquest moment, el Llevant va desaparèixer del camp i els blaus van controlar el partit a plaer. Al minut 76, una gran centrada de Mata era rematada per Osado al fons de la xarxa. El 2-0 sentenciava el maig. Ja al temps afegit, Mata feia el 3-0 definitiu. Amb aquesta victòria, els blaus se situen segons a la taula en zona de play-off. Totalment anecdòtic, però millor. Clar. Hi ha 4 partits, 12 punts en joc dels 84 que s'han de jugar. És anecdòtic, però el que sí que està clar és que en qualsevol moment de la temporada els que estan a dalt és perquè ho estan fent millor que els que estan a baix. El sistema a dalt és que ho estem fent millor que els altres. No sé en quina posició estem, perquè encara no m'he parat, no sé ni els resultats dels altres equips, però millor estar quart per dalt que quart per baix, evidentment que sí. La cara negativa del partit van ser les substitucions de Milla i Didac per lesió. La pròxima jornada els blaus visitaran el camp de l'Elx i Licitano.